Diumenge què és? Exacte, diumenge què és? Diumenge és el dia del llibre i anem a fer una sèrie de suggeriments personals i discutibles, però és el que ens ha agradat. Què t'ha agradat més? El primer llibre que et proposo no és un llibre, és una novel·la gràfica, Oscuridades programades, que és el relat d'uns periodistes, Sarah Glidden, salamandra gràfic, d'uns periodistes de Seattle que se'n van a Orient Mitjà a investigar, a fer reportatges sobre la gent que queda allà. Ha acabat la guerra d'Iraq i llavors hi ha desplaçats, hi ha els kurds i volen anar parlant amb gent del carrer per treure els relats verídics del que està passant allà. I hi ha moltes històries personals, iranians que han fugit, iraquians que han fugit cap a un cantó cap a l'altre, i a mi em va sorprendre molt una cosa, que és que parla de que a Síria, l'any 2005, hi havia, o 2006, hi havia 2 milions de refugiats iraquians de classe mitjana que havien fugit d'Iraq que no tenien futur. I el llibre acaba amb les revoltes de la primavera àrab dient què ha passat amb aquests 2 milions d'iraquians que ja havien fugit d'Iraq i dels que no se n'ha parlat mai més i estaven a Síria. Quan va començar tot això, que encara continua. I on són aquesta gent, no? Ho he trobat fantàstic. Vas pensar en tot el llibre, en moltes coses que et va presentant aquí. Molt bé. Recomanat. Per portar la contrària, un clàssic. Samuel Johnson, el famós Samuel Johnson, un llibret d'ell, perquè sempre es parla de la seva biografia, però un llibret d'ell, una novel·la moral. Una novel·la deliciosa, ambientada a Pèrsia, on un príncep que ha estat tancat sempre en un palau de cristall decideix sortir a conèixer què és la vida. Preciós. Des i ara, la història de Rasseles, príncep de Visínia. Parlant de sortir a descobrir món, L'home de mar, de Catherine Pullen, 1984, també el té Lumen, i aquest llibre també és una dona que vol fer món i se'n va a on s'acaba el món, al World's Ending, que és Alaska, a pescar. I llavors a mi m'ha portat molt a Jack London, m'ha portat molt a Moby Dick, perquè més que parlar d'ella, el que fa fort el llibre és la duresa de la pesca dura, de sortir amb el gelat, de no poder dormir perquè sempre hi ha algú de guàrdia, i tot aquest relat continuat i continuat, que són 330 pàgines de pesca. Molt ben narrat, ho he trobat fantàstic per recuperar aquest esperit d'aventura que a vegades perdem en la literatura actual. Molt bé. Un assaig no pot faltar. I m'he trobat una cosa meravellosa, que és Coses immateriales, que en el fons parla de materials, sobre objectes quotidians. I el llibre està estructurat a partir d'una fotografia que té el senyor a casa seva, d'ell mateix a casa seva, bastant lletja, i tots els elements que hi ha, i parla de coses que ni mirem. Parla del paper, parla del ciment, parla del plàstic, parla de la xocolata, perquè té una xocolatina sobre la taula, parla de coses que ens rodegen. I com es fabriquen i quina història tenen. Quina història tenen. I la persona l'he trobat deliciós i molt instructiu i d'una lectura... Jo me'l vaig fullejar i la veritat que cada apartat té la seva coseta i són ràpids, vull dir, el paper avui, paper. Doncs jo proposo La decadència absoluta. Aquest llibre són coses que passen, Pauline Dreyfus, anagrama, català i castellà també, ho he trobat d'una decadència brutalment atemoridora i atraient. És el relat d'una classe social excelsa a la França ocupada. I com que no poden estar a París, se'n van al sud de França, se'n van a Cannes. I quan de Cannes no poden estar perquè venen els italians, tornen a París. I la seva preocupació és quin vestit em posaré demà, què soparem a la festa que faran. Mentre el món s'enfonsa i el Stephen Zweig s'està suïcidant, ells estan allà amb les seves preocupacions, les seves drogadiccions, les seves infidelitats, perquè per ells el món no té sentit sense això. Doncs ara et porto la contrària descaradament. Un llibre que potser m'acusaran de mediàtic, però l'he trobat molt ben escrit, Òscar Andreu, Com es bull una granota, i és un seguit de contes molt ben escrits, absolutament actuals, i que m'han agradat moltíssim. Els mediàtics també tenen dret a escriure bé, no? Si ho fan bé, sí. Doncs ja està tot. Ens veiem dissabte i diumenge a la Documenta. Què és la platja?